La Generalitat conclou que totes les empreses de la cadena de valor del plàstic són les responsables de la presència de pèl·lets a les platges de la Costa Daurada i donen mig any a una desena de companyies perquè apliquin mesures que evitin aquest tipus de contaminació. Els Mossos d'Esquadra recuperaran l'antiga comissaria de les Gavarres, que també acollirà els agents rurals. Serà possiblement d'aquí a 3 anys, ja que el Departament d'Interior preveu iniciar les obres el 2026. L'atur puja el juliol a Tarragona. És un petit repunt, però poc habitual, en plena temporada turística. La contractació, però, no s'ha frenat perquè creix l'afiliació a la Seguretat Social. De fet, ho fa amb més força que l'augment de l'atur. I els accidents de trànsit s'han cobrat menys vides aquest 2024. A les carreteres tarragonines han mort 19 persones, 5 menys respecte als 7 primers mesos de 2023. A tot Catalunya, la mortalitat al volant també s'ha reduït. Són els principals titulars d'avui divendres al Camp de Tarragona. Benvinguts, benvingudes. Comencem. La Generalitat dona 6 mesos a una desena d'empreses del polígon químic per aplicar mesures que evitin l'abocament de pèl·lets al medi. D'aquesta manera resol l'expedient iniciat el passat novembre arran d'una sol·licitud presentada per Good Karma Projects i Surfrider Foundation. El Departament d'Acció Climàtica afirma per primera vegada que aquesta desena de companyies són responsables col·lectives de la problemàtica d'aquests microplàstics a la costa tarragonina. Pas endavant a la lluita contra l'abocament de pèl·lets a l'ecosistema del Camp de Tarragona. El Departament d'Acció Climàtica exigeix a la desena d'empreses del polígon químic que fabriquen o que operen logísticament amb pèl·lets que elaborin un pla per evitar que aquest material s'aboqui al medi. El pla de gestió de pèrdues ha d'estar enllestit en un termini màxim de 6 mesos i ha d'incloure requisits com la determinació dels llocs on es poden produir fuites o la notificació de la quantitat estimada de pèl·lets abocats. També hi ha mesures d'obligat compliment com el tancament hermètic de mànegues i canonades o l'ús d'envasos resistents a l'esquinçament. Finalment, s'estableixen procediments per prevenir pèrdues com ara la limitació dels volums de pèl·lets transportats. L'expedient conclou per primera vegada que la responsabilitat en l'abocament és col·lectiva i estableix un vincle casual entre la contaminació i l'activitat d'aquestes companyies del sector químic. Acció Climàtica també conclou que s'ha constatat una praxi deficient en les diferents etapes de la cadena i mancances en les instal·lacions de transformació, emmagatzematge i distribució. Des de la Generalitat se subratlla que no es pot exigir a les empreses una reparació, ja que hi ha constància de la presència de pèl·lets a les costes tarragonines abans que entrés en vigor la llei en la qual es basa l'expedient. D'altra banda, es reconeix que les empreses expedientades no són les úniques involucrades en la cadena de valor del plàstic. Un dels municipis més afectats per aquesta problemàtica és Vila-seca. El seu alcalde considera que el primer pas de la Generalitat per corregir-ho és insuficient. Per un costat, sí que és cert que Pere Segura se satisfà perquè per primera vegada el Departament d'Acció Climàtica assumeixi que és un problema ambiental i que s'han de prendre mesures, però al mateix temps pensa que l'administració catalana hauria d'anar força més enllà. De fet, ja ha estat Segura força crítica en altres ocasions perquè considerava que la Generalitat no compta amb l'Ajuntament de Vila-seca en aquesta lluita, quan el consistori havia protagonitzat la majoria de queixes. Ho veig encara insuficient, eh? I sobretot des de la vessant més sancionadora i també de la vessant de ressarcir de la situació actual que, per exemple, a dia d'avui hem patit des del punt de vista mediàtic i des del punt de vista de l'estat de la platja en algunes zones. I l'Agència Catalana de Residus ha iniciat un expedient sancionador sobre l'empresa Precero per la falta de llicències administratives. Si prospera, hauria de pagar 10.000 euros i desmantellar la planta que té al polígon. L'empresa Precero, que ofereix el servei de recollida de la brossa torrada en barra, serà sancionada amb 10.000 euros i obligada a desmantellar la seva planta del polígon de Roques Planes. La falta de les llicències administratives per efectuar serveis de transferència, a més de l'abocament de lixiviats que poden resultar contaminants, han estat els motius de l'Agència Catalana de Residus per iniciar un expedient sancionador. Tot i que la sentència encara no és ferma, Alternativa, un dels partits de l'oposició, denuncia la falta d'informació oferida per part del govern municipal d'Esquerra, Junts i PSC des de la recepció de la multa fa una setmana.
s'ha denunciat tant en plens com en comissions, l'Ajuntament ha fet cas omís i finalment ha hagut que vindre des de fora de casa a que ens diguin que això estava mal fet. Evidentment, ara l'Ajuntament dirà que és una multa que es pot recórrer, que és una multa que afecta només a Precero, no a l'Ajuntament, però realment no és així, perquè afecta el servei, afecta l'Ajuntament en tant quan ells no han fet un seguiment escrupulós del que s'estava fent en aquell terreny. Hem estat recopilant informació d'aquest tracte, aquest inici d'expedient sancionador, que no és cap resolució en ferm, i a partir d'aquí, amb aquestes valoracions, ara, a finals d'aquesta setmana, ja comuniquem el que ha passat. En primer lloc, què és això? Doncs l'inici d'un expedient sancionador, que nosaltres vetllem i estem en converses tant amb l'Agència de Residus de Catalunya com amb l'empresa perquè això no afecti el servei que presta Precero a Torredembarra. El contracte de la brossa va adjudicar-se a Precero l'any passat després d'una situació d'emergència. Des de llavors, Alternativa lamenta que el govern actual hagi negat les suposades deficiències del contracte que finalment han estat demostrades. L'Ajuntament ha confirmat que el servei amb Precero no es veurà afectat. La reactivació de l'antiga comissaria dels Mossos d'Esquadra de les Gavarres comença a prendre forma. Avui s'ha sabut que les obres per reformar-la s'iniciaran el 2026 i podrien tenir entre un any i un any i mig de durada. L'equipament acollirà el centenar d'efectius de l'ARRO de l'àrea bàsica del Tarragonès, la unitat canina i també una trentena d'agents rurals. La comissaria de les Gavarres és una mica més a prop de tornar a cobrar vida. El director general de Mossos d'Esquadra, Pere Ferrer, ha anunciat que les obres de remodelació començaran el 2026 i es podrien allargar fins al 2027 o 2028. L'equipament en desús des del 2011 serà compartit entre Mossos i agents rurals, donant resposta al creixement d'ambdós cossos al territori. Així doncs, serà la nova llar del centenar d'agents de Mossos de l'Arro, que ara mateix estan a la comissaria de Salou. A més, també hi haurà membres de la unitat canina. Pel que fa als agents rurals, en seran una trentena. L'espai no disposarà d'agents de policia de seguretat ciutadana i, per tant, no respon al model de comissaria on s'hi puguin presentar denúncies. És una demostració doncs, que quan els departaments i les direccions treballen de la mà, és un molt bon exemple doncs, que a vegades doncs, una sola direcció potser no tindria prou recursos per dur a terme un projecte, dues direccions que tenen cadascuna necessitat doncs, que poden ser complementàries i que no estan oposades, doncs, es justifica més que clarament doncs, l'oportunitat i la idoneïtat. La comissaria de Salou serà una de les beneficiades del trasllat, ja que ara mateix està saturada. D'altra banda, els agents rurals també celebren el projecte, que s'emmarca en el pla de bases de creixement d'aquest cos. No és la primera vegada que compartim, de fet ja estem compartint espais doncs, en una comissaria també a Barcelona, formem part del mateix Departament d'Interior, som cossos operatius al servei del país i per tant jo crec que cada cop hem d'anar doncs, més junts, a treballar més conjuntament, amb més col·laboració. La reforma serà austera i funcional i donarà lloc a espais comuns entre els diferents cossos, així com d'altres de compartits. Tant Mossos com agents rurals valoren molt positivament l'emplaçament de la comissaria, connectada amb les principals artèries del territori. D'altra banda, també se subratlla la millora de la seguretat que pot comportar a les Gavarres, una demanda històrica dels empresaris de la zona. Torredembarra ampliarà el carril bici des del passeig Miramar a l'entrada de la zona esportiva municipal. El projecte serà possible gràcies a una subvenció de 150.000 euros a la qual l'Ajuntament optarà, que pretén regular el trànsit i millorar la seguretat dels ciclistes. L'amplada dels carrils del cotxe reduirà per regular la velocitat i la rotonda d'enllaç a l'autopista es renovarà amb un disseny adaptat al nou carril. El pressupost total d'aquest projecte s'estima en més de 250.000 euros, ja que s'espera que el projecte també inclogui la millora de la il·luminació en el tram. El projecte que fa és donar continuïtat a l'actual carril bici de vianants i pugi fins a la primera fase dels accessos del CAP, que seria més o menys a l'entrada de la CEM, on va una rotonda nova, amb aquesta nova part de les accessos del CAP, i per tant ja tancaríem tot el voltant, no? des de Nova Torredembarra, podríem anar amb bici i vianants tot el tram. Puja l'atur a la demarcació de Tarragona al juliol, en ple estiu.
cosa poc habitual en un territori, com saben, amb molt pes del sector serveis i del sector turístic. L'afiliació a la Seguretat Social, això sí, continua augmentant. A Tarragona cotitzen més de 360.000 persones i respecte al mes anterior ha augmentat un 1,36% i vora un 3% d'un any a l'altre. A hores d'ara hi ha 10.000 afiliats més al juliol respecte ara fa un any. Aquestes són les dades de l'atur corresponents al mes de juliol. Com veuen, aquest lleuger repunt del 0,42% de l'atur, que també reprodueix a Catalunya, però la mitjana espanyola en aquest cas és millor perquè l'atur en aquest cas doncs, no ha augmentat, sinó que disminueix i amb la comparativa anual estem parlant de 4 punts menys d'atur a l'Estat, mentre que a Tarragona, Catalunya, estem per sota d'aquest 1%. Per sectors també podem explicar aquestes dades. Ja ho veuen, tots en vermell, tots els sectors empitjoren. I ressaltem el sector terciari, el dels serveis, que en plena temporada turística, com dèiem, també es pinta en vermell i protagonitza aquest increment de l'atur amb 200 persones més. Tot i que augmenti la contractació, com explicàvem, el mercat no pot absorbir l'increment de gent en edat de treballar. I seguim amb més notícies d'altres xifres, les de mortalitat a les carreteres tarragonines en el que portem d'any i que milloren. Fins al 31 de juliol, 19 persones han mort a casa nostra. Són 5 menys que les que van perdre la vida en el mateix període del temps de 2023. La tònica és global, perquè la reducció de la mortalitat als 7 primers mesos de l'any es repeteix també a bona part de Catalunya. Tarragona es registra millors xifres de mortalitat a les carreteres que l'any passat, aquestes alçades d'any. Fins al 31 de juliol d'enguany són 19 persones les que han mort a la demarcació en accidents de trànsit. En els 7 primers mesos del 2023 en van ser 24, 5 més. 5 de les víctimes d'enguany han estat a l'Alt Camp i 5 més al Baix Camp. No obstant això, aquest mes de juliol van ser 2 les persones que van perdre la vida a les carreteres tarragonines. Encara mirant a la demarcació, dues carreteres figuren entre les 6 més mortals del país. Són la T-310 entre Reus i Pratdip i la C-12 entre Amposta i Lleida. En cadascuna d'elles hi van perdre la vida 3 persones. A més, cal tenir en compte que una de les dues víctimes mortals a la P7 en el cap d'any va ser el Vendrell. Amb tot, xifres també millors enguany a nivell global. Les morts han disminuït a Barcelona i Girona i s'han mantingut a Lleida. Tot plegat fa que fins a finals de juliol hi hagi hagut 80 morts en 73 accidents mortals a les carreteres catalanes, 12 morts menys que aquestes alçades de l'any passat. Si mirem al detall, una tercera part de les persones que han perdut la vida a la carretera han estat motoristes, 28, sent aquest el col·lectiu més vulnerable. I agafant el total, la gran majoria dels morts han estat homes, 67, per només 13 dones. La franja d'edat amb més mortalitat és dels 45 als 64 anys, un 40%. Més enllà de la mortalitat, en aquesta primera meitat d'any hi ha hagut 485 persones ferides greus en accident de trànsit, una dada que sí que puja un 17% respecte al 2023. A partir de demà, Renfe modifica els horaris dels regionals del sud en la línia R15, de tal manera que pretén homogeneïtzar el servei, modificant parades i posant en servei noves circulacions en aquesta línia, també la R2 sud. Aquesta línia, durant 5 mesos, recordin que no passarà per Tarragona a partir del setembre. Els trens es desviaran cap a l'interior a través de la línia de Valls i fins a Sant Vicenç de Calders. Amb la modificació, Renfe pretén repartir l'oferta comercial entre Barcelona i Reus i millorar també els temps de viatge d'aquests trens de la línia R15. La meitat de l'energia elèctrica punxada a la demarcació està associada al cultiu de marihuana. És un 8% més que la mitjana de Catalunya que encapçala el rànquing estatal. Endesa va detectar durant el primer semestre de l'any més de 1.000 casos de frau elèctric i una 50ena servien per alimentar plantacions de cànnabis. Tot i ser una petita part, suposa la meitat de l'energia defraudada amb 11,5 milions de kWh, ja que aquests cultius consumeixen molta energia. Endesa alerta que és un problema persistent que amenaça la seguretat física dels veïns i la qualitat de subministrament en zones amb alta concentració de frau. A més, també alerta que els seus operaris han patit un centenar d'agressions físiques i verbals arreu de l'Estat quan procedeixen a desmantellar fraus o reparar incidències vinculades a tots aquests fets.
El Mercat Central de Tarragona tanca amb èxit la primera edició de la campanya Tu compres, nosaltres cuinem. El recompte total ha estat de 1.200 racions de peix servides, on 850 s'han consumit al mateix recinte i la resta han estat per emportar-se a casa. El cuiner Xavier Alloé ha sigut l'encarregat d'estar cada divendres i dissabte del mes de juliol cuinant de manera gratuïta una selecció de fins a 14 varietats de peix de les peixateries del mercat. Aquesta iniciativa ha tingut l'objectiu de promocionar el producte de proximitat de Tarragona i ha estat destinada als tarragonins i tarragonines, però també als turistes que s'hi apropaven. La implicació de peixateries al mercat i la seva col·laboració amb el projecte ha estat clau, on tant consumidors com treballadors reclamen que aquesta campanya es pugui mantenir durant tot l'any. És un balanç molt positiu. També hem rebut moltes peticions, ja siguin xarxes o gent doncs, que ha vingut, de veure si podíem continuar i allargar aquesta campanya, inclús fer-la tot l'any, i això ho estem treballant doncs, perquè pensem que en un mes, no? Que han sigut divendres i dissabte, hem arribat a aquestes 1.100 racions, doncs, és una línia que hem de treballar i apostarem a veure si ho podem doncs, fer ferm. El Parc Fluvial serà de nou la ubicació escollida per la festa de la Verema de l'Espluga de Francolí, una renovació que es va fer l'any anterior per motius econòmics i que es manté a causa de la bona acollida. La 53a edició de la festa servirà per consolidar els canvis de l'any passat. Això inclou també la segona edició dels Premis Sigillum, estrenats fa un any i que defineixen els millors vins de la DEO Conca de Barberà. Una dotzena de referències de la denominació d'origen participaran en l'edició d'enguany del 23 al 25 d'agost, juntament també amb música en directe, parades de proximitat, tallers i l'habitual piada. Per temes econòmics, enguany, però, se suprimeix la caminada entre vinyes. És també continuista. L'any passat va ser l'any dels canvis, l'any de canvis d'ubicació, l'any de canvi dels premis, i aquest any és afiançar una miqueta la proposta. Que l'any passat tothom va quedar molt content d'aquest emplaçament, o sigui, va ser un lloc que va agradar molt, tothom va estar molt a gust i per això hem decidit fer aquesta continuïtat i tots els que organitzem hem estat d'acord amb que és un bon emplaçament i és una bona continuïtat i també ens facilita i ens redueix els costos. L'agost casteller comença amb un dels seus plats forts aquest dissabte a Vilanova i en directe a través de TAC12. A la diada de la Festa Major vilanovina s'hi podria veure el primer castell de 10 pisos del curs de la mà dels castellers de Vilafranca. Una actuació en la qual joves de Valls i la jove de Tarragona també podrien portar castells de gamma extra. L'agost casteller comença fort i aquest dissabte podria oferir un dels seus grans moments, i és que a la Festa Major de les Neus de Vilanova i la Geltrú s'hi podria veure el primer castell de 10 pisos de la temporada, un fet que no es veu a la capital del Garraf des d'abans de la pandèmia. Els castellers de Vilafranca volen recuperar una plaça que ja van fer de 10 des del 2016 al 2019, amb 2 tresos de 10 descarregats i 2 més carregats. La prova feta dissabte passat a la diada del seu local va acabar de convèncer els vilafranquins. I això ens ha confirmat que la feina que estem fent és bona, que els assajos han anat molt bé. Avui, que eren més, hem pogut posar tot el folre i totes les manilles a dalt, que era la prova que necessitàvem, perquè ens ho acabés de confirmar, i perfecte, molt content. Un castell de 10 que els verds podrien acompanyar dels altres castells de gamma extra ja estrenats en guany, com el 2 de 9 amb manillat, el 5 de 9 amb forre i el pilar de 8 amb forre i manilles. I Vilanova podria veure també castells de gamma extra de les dues colles del Camp de Tarragona presents aquest dissabte, tot i que encara tenen pendents deures amb els castells bàsics de nou. És el cas de la jove de Tarragona, que arriba a Vilanova amb l'objectiu inicial de tornar a descarregar el 4 de 9 en forra, només completat una vegada enguany, i sumar-lo al ja consolidat 3 de 9 forrat. A partir d'aquí, els del cos del bou tenen molt avançada la feina amb castells com el 2 de 9 amb forra i manilles, que no descarten pugui arribar ja aquest dissabte. Està clar que hem de tornar a treure el 4 de 9, per exemple, que només hem fet una a Sant Joan, a Torredembarra no va anar, i que ens està costant de trobar, a la interna ens està costant, s'està resistint, però l'hem de buscar, és un castell de base i que l'has de tenir. I a partir d'aquí la gent està clar que vol coses encara més grans. En una situació similar arriba la Joves de Valls, que vol tornar a consolidar el 3 de 9 en forra després de la caiguda de Torredembarra i, sobretot, descarregar per primer cop enguany el 4 de 9 en forra, carregat només per Sant Joan. Si aquests paràmetres es donen, els vermells podrien afrontar novament el pilar de 8, ja descarregat enguany a la plaça del Blat. Fa molt de temps que estàvem treballant amb el que vindrà l'agost i normalment a la seva vegada aquesta ens va fer com...
ens va sobtar. Però bueno, hem passat pàgina i creiem que la setmana que ve tenim una bona, molt bona oportunitat per tornar-nos a posar encara pel final d'agost, sobretot. Finalment, els anfitrions bordegassos de Vilanova tenen com a objectiu tornar a descarregar un castell de 8 pisos que no completen des del 2019, després que enguany ja hagin carregat el 4 de 8. Tot, com sempre, en directe a través de TAC12, quan faltin 5 minuts per les 6 de la tarda. I aquest cap de setmana també es veuran castells a la Festa Major de Vilaseca amb els xiquets locals, la Vella de Valls i els xiquets de Tarragona. Ens hem volgut fixar en l'arxiu d'una de les societats amb més història de Vilaseca, el Fènix, perquè conserva rebuts i documentació que acrediten que a Vilaseca ha vist castells ja des del segle XIX. Al 1880, l'actuació dels xiquets de Valls va tenir un cost, atenció, de 150 pessetes. Vilaseca és plaça de nou des que la Festa Major del 2015 la Colla Vella va portar per primera vegada a la plaça de l'Església el Tres Forrat. L'any següent, els xiquets de Tarragona també s'hi anotaven al Castell de Nou. El municipi ha vist actuacions castelleres en reiterades ocasions, amb més intensitat quan la colla local dels xiquets de Vilaseca ha tingut activitat, com passa ara, i també la seva primera etapa a la dècada dels 90. La història, però, ve de lluny i és que, com és habitual als municipis catalans i amb més intensitat al Camp de Tarragona, la localitat té documentades diades castelleres amb motiu de les festes majors ja des de finals del segle XIX, com aquest pagament de 150 pessetes als xiquets de Valls el 4 d'agost de 1880, trobat el llibre de comptes de l'actual Societat El Fènix, que recull que aquell any s'hi van veure castells. Anirem trobant anys posteriors que ja en la Societat El Fènix continuarà contractant, no cada any, però sí que alternativament o cada X anys els tornarà a contractar per actuar a la Festa Major. Eren èpoques que els ajuntaments no solien costejar les festes majors i era iniciativa de les persones associades en entitats la tasca de dinamitzar-les. Ara el Fènix, que des de fa mesos ha tornat a posar en marxa la seva activitat, vol també recuperar aquell paper actiu a la festa popular. Sí que volem participar en totes aquestes festes, no llogant els castells ni els diables com es feia abans, perquè això ja no tenim aquest paper, però sí que volem recuperar l'espai també per tota la ciutadania. Aquests i tants altres documents testimonien que a Vilaseca per Festa Major també s'hi viu el fet casteller. Aquest dissabte a les 7 de la tarda ho faran de nou els locals, acompanyats dels xiquets de Tarragona i la Vella de Valls. I de seguida continuem amb més notícies, les esportives. Avui, per exemple, per fixar-nos en els pròxims partits de pretemporada del Nàstic. Ja n'ha superat els dos primers, però a partir d'ara el calendari s'omple amb entitats de major categoria. El Nàstic prepara els pròxims partits contra equips de segona divisió. Per tant, proves de major dificultat per preparar-se per al nou curs. I també explicarem com arrencaran les nits daurades a Salou, que enguany compten amb gran varietat d'espectacles i concerts d'artistes locals. Donen el tret de sortida aquest mateix dissabte i avui volem explicar-vos-en algunes de les claus. Fem una pausa i tornem. Fins ara. S'ha acabat el somni olímpic per Elia Canales. La tiradora del club de tir amb arc Constantí i la seva parella, Pablo Atxa, han quedat eliminats als quarts de final de la competició mixta a París. Una llàstima perquè ha estat en un duel molt ajustat contra la Índia, que s'ha perdut per 5-3. Canales ha fet molt bon paper, però la parella espanyola no ha pogut fer res per aturar el tirador indi Dirai Bomedevara, que ha fet una eliminatòria quasi perfecta. La tiradora de casa nostra s'acomiada així dels Jocs Olímpics amb un diploma en modalitat mixta i havent caigut als 32ens de final individuals. Des del pavelló poliesportiu, com veuen, l'han estat seguint molt pendents a través d'una pantalla gegant. I el Nàstic ja ha tancat una de les arribades que més necessitava resoldre. És Nil Jiménez, que torna a Tarragona després d'un any a la Pontferradina. El barceloní, que aquest matí ja ha vist de prop l'entrenament dels seus companys, arriba per fer la competència lateral esquerra a Joan Oriol. En les dues temporades que va jugar al nou estadi, Nil Jiménez
Va disputar 46 partits i va marcar un gol a les semifinals del play-off d'ascens 21-22. Podria gaudir d'alguns minuts de joc ja demà contra el Castelló, en el que serà el primer partit de la pretemporada a Tarragona. El migcampista Marc Montalvo n'ha parlat des de la sala de premsa. La pretemporada del Nàstic fa un salt d'exigència aquest dissabte. Primer partit de l'estiu a casa i serà rebent el Castelló, un rival clàssic i un equip recent aterrat a segona divisió. Fins ara els de Dani Vidal només han jugat dos amistosos, 0-2 contra el Sabadell i 0-3 contra el Terrassa. Dues victòries contra rivals de menor categoria, de segona federació. Ara, però, comença un tram de pretemporada més dur, amb tres partits al nou estadi contra equips de segona divisió. El primer rival, un Castelló que arriba més rodat, amb quatre partits jugats. En l'últim va golejar per 0-6 l'Elche, de la mateixa categoria. Després vindran Zaragoza dimecres que ve i Huesca el dissabte 10 d'agost. El foc real ja ha començat. Al final ens volem posar al cap, no?, que tots els entrenaments serveixen, que tots els partits serveixen, i sí que és veritat, doncs, que ara ve a lo millor partits, no?, doncs que ens agraden més jugar, no? Però la realitat és que des del primer entrenament del primer dia que ha començat el Nàstic d'aquesta temporada. Paraula d'un Marc Montalvo que vol recuperar protagonisme al mig del camp. La temporada passada, el de Riudoms la va començar com a titular i va anar perdent minuts a mesura que avançava el curs. Amb Gorostidi, Òscar Sanz i Borja no serà fàcil. Sí, la intenció és aquesta, no? Però el que està clar és que, bueno, al final s'ha mantingut el mateix bloc al mig del camp, no? Però el que està clar és que en totes les posicions hi haurà la màxima competència possible, i això al final ens fa bons a tots, i l'important és que l'equip rendeixi i jugui qui jugui, doncs que el Nàstic tiri cap amunt. Per davant, doncs, tres partits al nou estadi, tres partits amb públic a les grades. I és que quan comenci la temporada oficial, el Nàstic haurà de jugar les quatre primeres jornades com a local a porta tancada. I a l'Iversol, Club Bàsquet Tarragona, ja només li queden un parell de jugadors per tancar del tot la plantilla per segona FEB. El CBT ha renovat l'alè pivot Boeng Idiol. El nord-americà, amb passaport francès, va ser un jugador de refresc amb força protagonisme en el tram final de la temporada passada, quan va aterrar a Tarragona provinent d'un rival directe, el Prat. De blau va signar mitjanes de 8,9 punts i 5,4 rebots en 22 minuts per partit. Boe té 24 anys i fa 2,05 metres d'alçada. Les Nits Daurades de Salou tornen a partir d'aquest cap de setmana amb concerts i espectacles com a protagonistes d'aquesta festa gran. El municipi vol posar en valor el talent local i és per això que artistes salouencs tindran l'oportunitat de donar-se a conèixer als escenaris d'aquesta festa. Salou rebrà una nova edició de les Nits Daurades. Des del 3 fins al 15 d'agost es donarà a terme una gran varietat d'activitats pensades per gaudir-les en família. Enguany, els espectacles i els concerts prendran protagonisme en aquestes nits. Multitud d'artistes locals tindran l'oportunitat de donar a conèixer el seu talent. El municipi vol posar en valor el talent dels artistes salouencs aprofitant la temporada alta i els milers de visitants que visiten la capital de la Costa Daurada. Enguany hem volgut tirar cap als tributs, altres anys hem fet més concerts d'algun grup o d'artistes en solitari. Enguany hem volgut anar cap als tributs, que també és un tipus de música que funciona molt bé i la gent ho acostuma a demanar molt, i per tant portem un tribut de Coldplay i un tribut de Los Hombres G. Les Nits Daurades donaran inici amb el pregó de Sergio González, coordinador de màrqueting estratègic i desenvolupament de solucions d'Enor. L'endemà, la cultura popular prendrà protagonisme amb els elements del seguici festiu que s'encarregaran de fer gaudir residents i visitants a la plaça de les comunitats autònomes. És un esdeveniment molt important perquè podem posar en valor tot el talent que tenim aquí a Salou i ensenyar-lo de cara a la resta de gent que ens visita, i és un gran escenari per poder fer això. Salou, que ara es troba en el seu punt més àlgid de la temporada turística, podrà gaudir de cultura i festa durant 12 dies amb un ampli programa d'activitats lúdiques i festives. La festa culminarà amb un gran castell de focs artificials al passeig Jaume I i amb l'actuació de l'orquestra a la privada.
I més música, perquè Santa Tecla ja ha definit tots els concerts importants, els anunciats d'Estopa i el Pot Petit, de pagament a l'Anella Mediterrània, el primer cap de setmana de Festa Major. Ara hi sumem altres noms, els ballencs Figaflaues i Muixca. Doble concert gratuït al Parc del Francolí la nit del dissabte 21 de setembre, que de fet coincidirà amb la baixada de l'Àliga. Aposta de l'Ajuntament de Tarragona per l'escena urbana en català, amb una parella i un artista, entre els més populars del moment, obrirà la nit a les 11, Muixca, i continuaran els Figaflaues. Tancarà la nit el punxadiscos serrallenc DJ Rayo. I a les portes del cap de setmana, com és habitual, ens fixem en aquelles propostes cinematogràfiques que s'estrenen a la cartellera. Has gastado tu última vida. 7 vidas no son suficientes. Tenemos un programa para casos especiales. Tendrás vidas nuevas, pero como animales distintos. El protagonista de 10 vides és en Beckett, un gatet mimat i malcriat per la seva propietària que un dia perd la seva darrera vida. Desesperat per tornar a la Terra, a l'altre món li ofereixen un tracte: poder fer-ho, però reencarnant-se en diferents animals. Gràcies a aquesta nova oportunitat, en Beckett aprendrà una valiosa lliçó de vida. Eso tiene que doler. Nos quieres más que a tu familia. Exacto. Luc Besson dirigeix Dogman. Un noi maltractat pel seu pare i el seu germà gran durant la infància troba la salvació gràcies al seu amor incondicional als gossos. Deixant enrere aquest passat d'abusos i de dolor, creix rodejat per la seva manada, de la qual adquireix alguns dels seus aspectes més salvatges. Tú estás loco. Gracias. ¿Da miedo ser una chica en el FBI? Sí. Échale un buen vistazo. Long Legs ens presenta la Lee Harker, una nova agent de l'FBI a qui han assignat un cas sense resoldre d'un assassí en sèrie, interpretat per Nicolas Cage. A mesura que la investigació es complica i es descobreixen proves ocultes, la Lee s'adona que existeix un vincle personal amb el despietat assassí. Ha d'actuar amb rapidesa per evitar un altre assassinat. Podries haver sido amable conmigo. No lo ha sido. Y eso nos ha traído hasta aquí. Estaré esperando. Ja ens relaxarem una mica per marxar, perquè avui ens acomiadem amb la música, amb el piano de Núria Papió, que va ser la protagonista del concert d'aquest dimecres al nou cicle Simbiosi de Lligams Orgànics a l'Espluga de Francolí. El recital de dimecres proposava un bany de música en ple contacte, com veuen, amb la natura i el camp. Amb ells marxem. Gràcies per haver-nos seguit. Bon cap de setmana.